No fa gaire, el Sergi i la Laia dels Book Hunters van publicar aquest post en el seu perfil d'Instagram, on proposen un booktag original que han creat ells inspirant-se a partir d'una sèrie que actualment està en boca de molta gent. Jo la sèrie no l'he vista, però els Book Hunters ens convidaven a aquells que volguéssim a fer aquest booktag. I si els Book Hunters et conviden a fer una cosa, doncs tu vas i la fas. Què? Som-hi? El joc del calamar està compost de 8 premisses i ja us dic ara que surten, o m'han sortit a mi, uns resultats molt estranys. Ha sortit aquí un batibull de llibres molt diferents que, de fet, jo crec que és la part bona que tenen els booktags, que serveixen com a excusa per parlar de llibres molt diferents entre si. La premissa número 1 diu el reclutament. Un llibre que t'hagi enganxat a la lectura o que t'hagi salvat d'un bloqueig. Els bloquejos i jo som amics. A mi els bloquejos és una cosa que em dona molt sovint i ja sé, doncs, amb els anys d'haver llegit, quin tipus de llibres em fan sortir d'un bloqueig. Han de ser llibres fàcils, han de ser llibres entretinguts i que no em facin pensar gaire, més aviat d'encefalogramable. I normalment aquest tipus de llibres o bé són els de John Esbock, que no són ben bé plans, però com m'agraden tant, de seguida me connecto. Però com no us volia parlar una altra vegada del John Esbock, perquè al final li agafareu mania, us he portat un altre llibre també de sang, fetge, assassinats i aquestes coses, que és Mr. Mercedes. Mr. Mercedes és el primer llibre d'una trilogia protagonitzada per l'inspector Bill Hodges i comença quan un cotxe s'emporta per davant tot un seguit de gent que fa cua en una oficina de l'atur. Mesos després, aquest policia, el Hodges, rep una carta anònima d'algú que afirma ser l'assassí de tota aquesta gent. I a partir d'aquí, doncs, començarà una recerca per part del policia, doncs, d'aquest assassí. És un llibre que és trepidant, que no et fa pensar gaire, que et dona les coses bastant mastegadetes i enganxa molt ràpid, per la qual cosa, si estàs en un bloqueig lector, és fàcil que a partir de les 20 primeres pàgines ja hagis entrat completament en la història i vulguis saber-ne més. La segona premissa diu Pica paret, un llibre tan absorbent que t'han enganxat llegint-lo quan no tocava. Llegint quan no tocava, no. És difícil que a mi se m'enganxi llegint en un lloc que no sigui apte per llegir, perquè em desconcentro molt fàcilment mentre estic llegint, necessito estar tranquil·la i si estic llegint en un lloc on sé que em poden interrompre, doncs és molt possible que no llegeixi o que hagi de tornar enrere i tornar a començar tota la part que ja havia llegit. El que sí que hi ha, doncs, com tothom, llibres que em superenganxen, que tan bon punt tens 3 minuts per posar-t'hi, doncs t'hi poses. I dels últims que recordo haver llegit així, tan absorbents, tan enganxants, és L'espejo oscuro, de Juliette Marillier, que és la primera part d'una trilogia. Us prometo que no ho he fet expressament, però hi ha diverses sagues, han sortit diverses sagues. Doncs, com us deia, és la primera part de la trilogia de Bridey i ens explica la història d'un nen que, quan és molt petit, és traslladat a casa d'un mag on, juntament amb un altre, amb un comitè de persones sàvies, han de transformar en aquest nen en el futur rei del regne dels pictes. D'altra banda, tenim la Tuala, que és una nena molt misteriosa que arriba a la porta d'aquest mag, a la porta de la casa d'aquest mag. És una nena que el Bridey decidirà que es quedi a viure amb ells. Aquest llibre és la primera incursió que jo vaig fer en l'univers de la Juliette Marillier i he de dir que em va encantar. Són llibres molt atmosfèrics, on l'ambient, el bosc, els éssers onírics, les fades, la vegetació, tot això pren molta importància en la història, és un personatge més de la història i a mi em va absorbir completament. No m'ho esperava perquè jo pensava que m'interessarien tot el que eren
fets, tots els fets, tota la trama, m'interessaria molt, però que aquestes imatges, aquesta descripció dels boscos i tal, doncs que potser me l'acabaria llegint una mica en diagonal. I no, em va agradar molt, em va interessar molt, i Juliette Marillier crec que té una facilitat fascinant per transportar-te en aquest ambient oníric que ella crea en aquests boscos tan misteriosos. Poc després de llegir-me la primera part, em vaig llegir la segona i estic buscant la tercera. Està descatalogada i només l'he aconseguit trobar en un parell de biblioteques d'aquí de Barcelona, que a més no em queden a prop de casa, però no sé si tiraré de préstec interbibliotecari o com ho faré, perquè me la vull llegir abans que faci molt de temps que hagi llegit la primera i la segona, perquè tot i que sí que es poden llegir una miqueta de forma independent, sí que són els mateixos personatges i una mica doncs has de saber d'on vens, però es poden llegir de manera independent, si més no el primer i el segon. Sí que m'agradaria doncs això, que no hagi passat massa temps entre el primer i el segon per completar la saga i llegir-me el tant. Són uns llibres que són ideals per fugir de la realitat, perquè no sé com és la vostra realitat, però en la meva ja us dic ara que ni boscos, ni fades, ni follets, ni mags, ni nens que estan destinats a ser reis. Així que és absorbent per totes les descripcions que Juliette Marillier fa d'aquest món, però és una realitat tan fantasiosa que t'ajuda molt a evadir-te. La tercera premissa diu Les galetes de sucre, un llibre que requereix esforç i dedicació. En aquest punt he triat La caça de hojas, que requereix tant d'esforç i tanta dedicació que jo he de dir que el vaig abandonar. El vaig trobar un llibre molt complicat, molt complex, no només a nivell formal, que aquí he de reconèixer que juga amb les paraules d'una manera magistral, i no només amb les paraules a nivell metafòric, no? Sinó també a nivell real. Us podeu trobar pàgines en blanc enmig del llibre, no una ni dos, vull dir, unes quantes. Diferents tipus de tipografia, fulls amb una paraula escrita al mig, i després aquest tipus de pàgines doncs com més creatives. És un llibre que a mi, ja us dic, se'm va fer molt complicat d'entendre, i ja partim de la base que jo tinc molt poca capacitat d'abstracció, i aquest llibre ja te la demana de sortida, ja et demana que siguis capaç d'abstreure't. Es tracta d'un periodista que es trasllada amb la seva família a viure a una casa on l'espai interior de la casa és més gran que l'espai exterior. No sé si ho he explicat. A partir d'aquí, aquesta casa es comporta també d'una manera concreta i complicada, i la història passa per aquest periodista intentant protegir a la seva família d'aquests poders que sembla tenir aquesta casa. També us dic que no el desestimeu d'entrada, perquè he vist que aquest llibre té fans, molt, molt, molt fans, que el defensen moltíssim. No és el meu cas, jo em vaig haver de rendir perquè és que no el seguia de cap de les maneres, però també us he de dir, us he de ser sincera, que conec a més gent que li ha agradat que no pas que no li hagi agradat. Per tant, si d'entrada penseu que aquest argument pot ser per vosaltres, no el desestimeu i doneu-li una oportunitat. La quarta premissa ens diu Les bales, un llibre triat a l'atzar que t'ha portat a llegir-ne més perquè era una saga o t'ha agradat l'autor o l'autora. El clan de l'oso cavernario és el primer volum de la saga dels fills de la terra, i aquest va ser un llibre que vaig agafar perquè no tenia res més a mà. Vivia fora de Barcelona, viatjava molt en tren, i aquest exemplar, a més, era d'aquells que acostumen a donar en els diaris quan fan col·leccions, i me'l van donar. I aleshores, com no tenia res més per llegir, doncs me'l vaig emportar al tren i em vaig enganxar. Em va agradar moltíssim, tant que després vaig seguir amb El Valle de los Caballos, que és el segon, Los cazadores de mamuts, que és el tercer, i vaig començar el quart, Les llenures del tránsito, i aquí ja, se'm va fer una mica pesat, i el vaig deixar, i fins i tot no sé si tinc el punt per aquí. No, no el tinc. Bé, el vaig deixar mitges perquè ja em va semblar massa repetitiu, ja no m'interessava l'argument.
El clan de l'Oso Cavernario, i de fet tota la sèrie, són un conjunt d'històries que imaginen la vida de l'Ària, que és una nena cromanyó criada entre neandertals. Ara no sé si ho he dit bé o si és al revés. Us ho he dit bé. Una nena cromanyó criada entre neandertals. El tema és que l'Ària, quan vivia amb la seva família cromanyó, hi ha un terratrèmol, aquesta nena queda sola i l'acullen els neandertals. I aleshores, doncs, a partir d'aquí, veurem també el viatge de l'Ària per diferents cultures paleolítiques. És un llibre que jo mai hagués dit que em podria interessar, però està escrit d'una manera molt senzilla i la veritat és que és xulo posar-se en la situació de què hagués passat realment, no? Si, doncs, una nena cromanyó hagués anat a espetegar a una família neandertal o a un clan neandertal i com l'haguessin pujat. I ja us dic que els tres primers llibres de la saga em van interessar moltíssim. Em van semblar molt ben escrits, molt ben documentats, i sí que és cert que hi ha una part que no podem saber si és certa o no i que es correspon amb la imaginació de l'autora, però jo crec que en conjunt dona una visió prou coherent de què podria haver passat arribats al cas d'una situació així. La cinquena premissa ens diu estirar la corda. Un autor o autora per qui mantinguis un estira i arronsa amb la gent perquè el defenses o el critiques molt. Ara us explicaré una cosa. Fora d'aquí, rarament parlo de llibres amb la gent. I és per una raó molt clara. A mi m'agraden molt els llibres, m'agrada molt llegir, però sóc conscient que no a tothom li agraden tant els llibres i que no a tothom li agrada tant llegir. I és molt fàcil que quan una cosa t'agrada tant, et facis pesada. Aleshores, excepte que em provoquin una mica, em preguntin o em demanin consell, rarament, espontàniament, parlo de llibre. Per tant, és molt estrany que jo defensi o ataqui en públic a un autor o una autora o un llibre, si no és dintre d'una conversa. I fins i tot així, excepte que jo sàpiga que l'altra persona és molt, molt, molt de llegir, tampoc aniré gaire profundament, em quedaré en un, doncs a mi no m'agrada, doncs a mi sí m'agrada. Ara, si m'ho demaneu, una autora amb la que jo no combrego i que em sorprèn perquè jo considero que tinc un gust bastant estàndard en general, és molt fàcil que si un llibre agrada a moltíssima gent, a mi també m'agradi. I en aquest cas, aquesta autora, que és la Sally Rooney, agrada moltíssim a moltíssima gent. Només he llegit gent normal de la Sally Rooney i no m'han quedat ganes de llegir res més. El tema és que a mi Sally Rooney no em sembla tan profunda i tan descriptiva d'una generació com sembla que a la majoria de la gent o a molta gent li està semblant. Aleshores és un tema de connexió. No connecto ni amb el tipus de prosa que fa la Sally Rooney ni, en el cas de gent normal, amb els temes que tracta ni amb els seus personatges. Per tant, crec que és el cas més evident ara mateix que tinc d'una autora que en general agrada molt i que a mi, doncs, no m'agrada gens i que si jo fos d'una altra manera potser criticaria en públic. La sisena premissa ens diu les plataformes, un llibre que anava molt bé però un pas en fals que em va fer perdre les ganes. No m'ha costat gens triar aquest llibre. Hi ha molts llibres que jo he acabat abandonant perquè comencen a semblantar una cosa, però al final no són el que tu et pensaves. I d'aquests, el que darrerament em va sobtar més, perquè no és que n'esperés molt, que n'esperava molt, però esperava que m'agradés molt o que em frapés molt. I em va fer enfadar. És un llibre que em va fer enfadar perquè no era el que jo m'esperava. És Elles parlen, com us ho diria? Una mica és el que us deia abans. Jo acostumo a tenir un gust bastant estàndard. Acostumo a coincidir bastant amb tot allò que agrada en general. I d'aquest llibre n'havia sentit a parlar molt bé a tothom a qui n'havia sentit a parlar. I el tema, d'entrada, em semblava prou gruixut com perquè el llibre, a més d'agradar-me, em frapés. I un cop el vaig haver acabat, em vaig quedar una mica com... hola? No? Que el tema sigui important, que el tema sigui gruixut, no et dona dret a tenir-me 200 pàgines divagant. No anàvem enlloc. Elles parlen, parla del cas real d'una comunitat de dones ultrareligioses. Bueno, la comunitat és mixta, però les protagonistes d'aquesta història són les dones
que es reuneixen de forma clandestina, diguéssim, sense que ho sàpiguen els homes de la comunitat, perquè han descobert que durant els últims 2 anys les han estat violant, drogant-les prèviament. Es reuneixen perquè, a més d'això, que ja de per si tela, doncs han descobert que aquestes violacions s'han produït amb el consentiment tàcit dels homes de la comunitat. I una mica estan decidint si elles, que no han sortit mai d'aquest poble, d'aquesta comunitat, sabent això, sabent que no les han defensat, s'han de quedar allà i fer veure que no ha passat res, o han d'agafar els trastos, marxar i denunciar-ho a la policia fora de la comunitat. Amb aquest punt de partida jo ho compro, però el tema és que després ens passem 200 pàgines donant-li voltes al mateix sense acabar d'arribar enlloc. I em vaig enfadar molt perquè em sembla, us dic, que el tema és prou gruixut com per extreure d'aquí moltíssimes reflexions, que més enllà de la primera reflexió, que és tu no tens recursos, mai t'has mogut, ets completament dependent de la teva comunitat i estàs descobrint que la teva comunitat no t'està protegint de la manera que tu consideres que t'hauria de protegir, ja que tu no ets capaç de fer-ho, hòstia, em vaig enfadar molt i tot i que me'l vaig acabar, realment no va ser gens el que jo m'esperava. La setena premissa ens diu: el joc del calamar, un llibre que vols llegir, però alguna cosa t'ho impedeix. Senyores i senyors, Guerra i Pau. Guerra i Pau és un llibre que jo em vull llegir, que sé que em llegiré, que no vull que passi gaire temps fins que me'l llegeixi, però que hi ha una cosa que em tira enrere i que és una cosa evident, que és això. D'acord? És això. Són les... deixeu-me que ho miri, doncs... mira... 1042 pàgines en aquesta edició d'edició 62, que jo no sé els vostres ritmes de lectura, però a mi això és un mes, anant bé, de no llegir res més. Uf, i així d'entrada em costa, perquè jo no sé fer lectures paral·leles, si intento llegir 2 llibres alhora sempre els acabo deixant tots 2, i bueno, has d'estar molt segur de dedicar més d'un mes de lectura, perquè us estic dient un mes, però em sembla ser terriblement optimista, més d'un mes de lectura a una sola obra. Sé que no serà aquest any, és possible, potser, que de cara a l'estiu, a les vacances de l'any que ve, li doni una oportunitat a Guerra i Pau, i ja veurem. Perquè a més és que em fa l'efecte que m'agradarà molt, però... I la vuitena i última premissa d'aquest booktag que ens diu: perdre en un dels jocs un llibre que t'explota el cap. L'altre, de la Marta Rojals. Tots aquells que estigueu buscant en aquesta segona novel·la que va escriure la Marta Rojals, una segona primavera, estiu, etc. No, no és això. És una altra novel·la completament diferent i és una novel·la que a mi em va deixar morta. És la història de l'Anna i el Manel, que són dos joves que viuen a Barcelona, de com intenten tirar endavant amb la vida, la feina, la parella, una inquilina sorprenent. Em va agradar molt perquè no m'esperava gens que la novel·la anés per aquí. Aleshores, a mi aquestes novel·les, doncs, que et fan explotar el cap o que aconsegueixen que tiris enrere per veure si t'havies perdut alguna cosa, m'encanten. De fet, jo llegeixo per trobar llibres així, llibres que em facin voltar el cap, llibres que em facin pensar, i l'altra, de la Marta Rojals, em va encantar. Tot i que, insisteixo, no busqueu la Marta Rojals del primavera, estiu, etc., perquè és un altre tipus de llibre completament diferent. Doncs fins aquí tots els llibres que ha donat de si el booktag del joc del calamar. La veritat és que m'ho he passat molt bé fent-lo. Hi ha hagut un parell de premisses que m'han costat bastant de decidir quin llibre encaixava amb elles, i també és veritat que he intentat parlar-vos de llibres dels que no us hagués parlat prèviament. Crec que no ho he aconseguit i que algun he repetit, però he intentat ser el més variada possible. La veritat que és un booktag molt divertit de fer. Gràcies al Sergi i a la Laia per proposar-lo, perquè m'ho he passat superbé, i espero que us animeu a fer-lo, perquè també m'agradarà veure quins resultats obteniu vosaltres d'aquestes premisses tan boges que componen aquest booktag. Moltes gràcies per ser aquí, i si us va bé, ens veiem la setmana que ve.